el mes de maig se celebraven eleccions municipals i autonòmiques. Una jornada que a la Pobla va tindre una alta participació i que va arribar al 71,36%. Les eleccions van deixar un canvi de forces important a la Pobla. El Partit Popular va obtindre 8 regidors, en perdia 5 i es quedava lluny de la majoria absoluta que va tindre en la passada legislatura. Coalició Compromís experimentava l'increment més gran amb 5 regidors, 3 més que en les passades eleccions municipals. El PSPB-PSOE va aconseguir 3 regidors, els mateixos que en l'anterior legislatura. Ciudadanos entrava per primera vegada al consistori amb 2 regidors. CUPO mantenia els 2 regidors aconseguits en la passada legislatura. Esquerra Unida, Verds i Esquerra Republicana manté el regidor que tenia al plenari. Unió, Progreso i Democràcia no obtenia representació a l'Ajuntament.